En menys de 48 hores es donarà el tret de sortida d'una nova edició, la 37a ja, de la mitja marató Granollers-Les Franqueses-La Garriga. Una cursa que enguany es podrà celebrar sense cap restricció per la pandèmia i que aspira a trencar el rècord masculí marcat per Juan Giro l'any 2008. Des d'aleshores, ningú ha estat capaç de baixar dels 59 minuts i 26 segons. Qui més a prop va estar va ser Abraham Kiptum, l'any 2019, marcant un temps de 59 minuts i 58 segons. Pel que fa al rècord femení, Gete Wami trencaria el registre l'any 2006, marcant un temps estratosfèric d'una hora, 10 minuts, 24 segons. Un temps que en l'edició de 2022, Puriti Gemotai polvaritzaria, establint un nou rècord d'una hora, 7 minuts i 18 segons. Precisament Gemotai és un dels grans noms que prendran la sortida aquest proper diumenge. La keniana repeteix i ho fa amb l'objectiu d'intentar rebaixar el seu temps. Un cartell femení on també destaquen les etíops Betelliem Afenijus o Adisie Andualem, mentre que també entraran a la lluita les catalanes Mireia Guarné del Club Atlètic Manresa o la garriguenca Sílvia Segura. Pel que fa al cartell masculí, destaquen l'etíop Hagos Gebriwet o els kenians Edmond Gentik i Wesley Kibiki. Una 37a edició de la mitja que tindrà lloc en el recorregut tradicional i que començarà a escalfar motors aquest dissabte amb la disputa de la mini, la cursa infantil, així com la cursa de gegants. Una mitja que el mateix diumenge viurà una nova edició del quart, una prova que enguany destinarà tota la recaptació a la investigació de la malaltia minoritària CTNNB1.